La fase aguda d'una cremada comporta l'edematització de la zona afectada. La duració és d'entre 48 i 72 hores. En aquesta fase subjectarem els apòsits o gasses impregnades amb el tractament tòpic pautat, amb malla tubular elàstica o vena elàstica. Sempre aplicarem sense exercir pressió perquè permeti l'expansió de l'extremitat afectada per a la formació de l'edema. Per a realitzar la cura d'una cremada a la mà, en primer lloc muntarem un camp estèril. Aplicarem una capa de 3-4 ml de gruix de pomada sobre la gasa, mai a sobre de la cremada directament. El següent pas consistirà en cobrir els dits afectats individualment, amb gasses o apòsits de forma circular o bé en forma de pic, per cobrir el dors de la mà. A continuació, col·locarem una gasa estèril realitzant voltes circulars. Aplicarem la malla individual en cada dit, deixant les puntes que hem retallat sueltes. Posteriorment, els lligarem sense exercir pressió. Si es tracta d'una cremada que afecta tota la mà, realitzarem la mateixa seqüència en cada dit i posteriorment subjectarem els caps solts amb una vena elàstica sense exercir pressió. Per això haurem de desenrotllar la vena 15 cm de la zona que s'ha d'envenar per a poder mantenir el control d'aquesta. La subjecció dels apòsits ha de permetre la mobilització dels dits i altres articulacions. En la fase inflamatòria en una cremada a la mà de segon grau profund, haurem d'immobilitzar la mà. Aquest embenat el mantindrem 3 dies. Per això, utilitzarem un embenat tipus manoble. Es col·locarà una turunda de gasses en la zona palmar per evitar la mà en garra. I a continuació aplicarem gasses que subjectarem amb vena elàstica i malla. El tractament postural durant tot el procés consistirà en mantenir l'extremitat elevada per disminuir l'edema, afavorir el retorn venós i aliviar el dolor.